A principis de febrer es va començar a senyalitzar un nou carril bici vertical que unirà el barri de Navas amb el mar, travessant el Clot o el Poble Nou. En aquests dies, el nou eix s'ha pintat en el tram del carrer de Bilbao, que fa cantonada amb el carrer d'Aragó. Aquesta és la primera fase de la construcció del carril, que de moment acabarà a la Gran Via. La segona fase començarà la primavera i es farà entre la Gran Via i l'Avinguda del Litoral. Les actuacions són treballs de pavimentació i nova senyalització horitzontal, la instal·lació de punts semafòrics i la col·locació de pilones i separadors.